Just en el punt de confluència de les tres comarques que formen el Gran Penedès, el Penedès, Baix Penedès i Garraf, hi trobem un indret de característiques singulars, el Pantà de Foix. Des de la construcció d'aquest embassament entre els anys 1901 i 1943 i fins als nostres dies, aquest espai ha sofert tot un seguit de canvis. Durant les darreres dècades, ha passat de ser un dels embassaments amb més contaminants de tota Europa a esdevenir un espai natural de gran interès. És a l'any 1997 quan les terres que envolten el Pantà de Foix s'integren definitivament a la xarxa de parcs naturals de la Diputació de Barcelona. El Parc del Foix queda situat als municipis de Castellet i la Gornal i al de Santa Margarida i els Monjos. Amb una extensió propera a les 3.000 hectàrees, és un dels espais protegits del nostre país de menor superfície. El seu gran valor rau en el fet d'acollir una variada diversitat d'ambients naturals i també perquè és l'única zona humida de les comarques llindants. La riquesa natural de l'espai es complementa amb un important patrimoni històric i cultural. La presència dels humans a la zona hi és constatada des d'èpoques prehistòriques. En alguns barrancs, com el de Sant Llorenç, encara s'hi poden trobar antigues sitges del temps dels íbers. El castell de Castellet ja està documentat al segle X. De forma força estratègica s'aixeca en un meandre tancat i encinglerat del riu Foix. La seva situació és privilegiada i ara per ara sembla presidir les aigües de l'embassament. L'altra fortalesa ressaltada a la contrada és el castell de Sant Domènec de Penyafort. Construït al segle XII, va ser la casa natal de Sant Raimon de Penyafort. El patrimoni cultural i arquitectònic del Parc del Foix és força extens i destaquen unes quantes ermites romàniques com la de la Sanabra, la de Sant Llorenç, la de Sant Pere i també algunes masies escampades per les muntanyes. Els ambients naturals que conformen el territori abastat pel Parc del Foix ofereixen un variat i interessant mosaic. Diríem que hi ha un cert predomini de les brolles, tot i que amb diferents estadis evolutius. A determinats sectors de la muntanya hi trobem un sòl format per materials calcaris i abunden diverses menes de fòssils. La vegetació que ocupa aquests terrenys rocallosos forma un paisatge de gran contrast i interès. La plana morta n'és un exemple. Les pinedes i els alzinars també representen una part destacada d'aquest mosaic natural. La Font d'Horta és un racó de gran fondositat i bellesa. Les terres de conreu majoritàriament són ocupades per la vinya. Tot i això, també hi ha petites extensions amb fruiters, ametllers, oliveres, també una mica de cereal i alguna horta. De forma bastant localitzada, hi ha algunes cingleres. Els ambients naturals que estan més lligats a l'aigua de l'embassament i a la del riu Foix són el que més caracteritza aquest espai natural. Hi trobem des de boscos de ribera fins a canyissars o platgetes. Fruit d'aquesta àmplia diversitat d'ambients naturals, el Parc del Foix pot acollir un extens nombre d'espècies animals. Mercès a aquest embassament enclavat just entre les comarques de l'Alt Penedès, el Baix Penedès i el Garraf, aquest territori disposa d'una zona humida de certes dimensions. La vegetació i la fauna d'aquest entorn són de gran interès. La creació del Parc del Foix ha estat vital per a la preservació de la natura.